Fantasmes, un conte de Montserrat Roig, narrat per Marina Formoso. He passat una nit d'angúnia. D'habitud, m'adormo ingènuament bressolada per la fressa de la ciutat. M'arriba a la cambra del meu tercer pis l'insistent retrunyir del camió de les escombraries, els tendres esgarrips dels borratxos de la xampanyeria de la cantonada, l'àrdid espatec de les motos, conduïdes per uns joves tan ben educats. Aquests sorolls em commouen i em duen al suau regne de la son. Però a nit, totes aquestes manyagues estridències s'anaren convertint, primer, en una remor somorta, cada vegada més llunyana, fins a desaparèixer del tot. Una suor freda amarà el meu cos, recargolada tota jo com un fetus. Aleshores, vaig sentir passes al corredor. Més que passes, semblaven petjades d'àngel. Una figura hologràfica travessà la porta i inundà la cambra d'una llum gelatinosa. Després, tornats a les fosques, vaig intuir que la figura jeia a la butaca de davant del meu llit. Les cames em feien figa. «Sou un fantasma?» «Sí», va dir. «Sóc el fantasma del poeta fracassat. Vaig morir a nit i ningú no ho ha recordat». S'accentuà la pal·lidesa a la seva cara de iogurt descremat. «Em dic Andreu Nasanlaire i he mort escanyat per una metàfora. Això vos, que feu prosa, no ho podeu entendre». Em vaig sentir tota casolana. Vaig construir la meva vida al voltant de la poesia, contagiat de les febres líriques. Vaig seguir els consells del meu mestre, que ensenya en una universitat anglosaxona, el qual diu que tota la literatura catalana actual fa olor de peix congelat. «El peix congelat no fa olor», vaig replicar tota domèstica. Va ignorar la meva informació. Amb ell vaig aprendre les primeres regles que necessita tot poeta català per a sentir-se respectat. Les seves lliçons constaven dels punts següents. Primer, menysprear els contemporanis, els de la meva generació, que és la vostra. Em vaig sentir terriblement generacional. Segon, citar només els poetes estrangers. Com més estranys, millor. Tercer, rellegir abans de llegir. Això significa que jo havia rellegit en italià la Divina Comèdia als 2 anys. Quart, si citava algun poeta del país, havia de ser indefectiblement mort o a tot estirar paralític i més gran de 93 anys. Cinquè, barrejar la poesia amb els westerns de John Ford, el vi del Rin, les escultures d'en Subirats i els gossets de Mariscal. Ho vaig complir, és clar. Però ahir em vaig morir escanyat per una metàfora que se m'encastà a la gola com un os de pollastre i ni el mestre s'ha recordat de mi. No he trobat cap necrològica ni una miserable esquela a l'avui. Ningú no se sap de cor cap poema meu. Aquest país ni té cor ni té gust. Nasanlaire se sentia traït. I jo, que pertanyo a la humil classe de tropa, és a dir, a la prosa, no el podia consolar. A poc s'anà esborrant fins a convertir-se en un minúscul grumoll de volves de pols. Tornaren els sorolls de la ciutat. La dolça remor dels espatecs de les motos, els crits estridents dels borratxos, les ferides acústiques de la ciutat. I vaig adormir-me amb el plàcid son dels mortals.